progrés. Com bé sabeu, al Barça tenim un estil genuí, un estil únic de jugar a futbol. Aquest estil és un orgull i també és un llegat que passa dels capitans a les noves generacions. També portem amb orgull les nostres arrels catalanes al braçalet i ara també al pit, perquè tenim un ferm compromís amb els nostres colors i, sobretot, tenim un ferm compromís amb els nostres valors. El Barça és un sentiment que suma, que senten tots els culers. Aquesta samarreta la defensarem tots i totes, cada dia i a cada partit. Més Catalunya, més Barça.